però jo sóc un cuc, no pas un home. Befa de la gent, menysprega el poble. Tots els que em veuen es riuen de mi. Fan ganyotes, prenen aires de mofa. Durant per sempre, la bondat i l'amor del Senyor. Durant per sempre. Amb una temperatura ideal, un clima assolellat i primaveral, el Camí de la Creu d'enguany es va poder celebrar a la Palma realitzant el recorregut tradicional amb el mossèn Josep Figueres al capdavant, sortint des del Pont Vell i recorrent tot el Passeig del Roure, fent lectura de les estacions, fins a arribar a la plaça de l'Església, on va concloure amb el petó dels fidels a la figura de Crist, en una Setmana Santa marcada per la clara marxa de molts palmerencs i palmerenques fora del municipi. Senyor, que la vostra primera caiguda ens mogui a combregar amb el sofriment de Jesucrist i dels germans i a fer una opció per seguir el vostre fill Jesús en tots els moments del patiment, de joia, d'esperança i de foscor. Durant per sempre, durant per sempre, la bondat i l'amor del Senyor duren per sempre, duren per sempre. Us adorem, Senyor, i us beneïm, perquè amb la vostra creu heu redimit el món. Serà motiu que a Israel molts caiguin i molts s'aixequin. Serà una senyera combatuda, i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Així es revelaran els sentiments amagats al cor de molts. Jo penso en vostre dia i dia, oh Senyor. Senyor, doneu-nos la valentia i la tendresa d'ajudar els germans necessitats i de fer així visible la vostra revelació amorosa. Durant per sempre, durant per sempre, la bondat i l'amor del Senyor duren per sempre, duren per sempre. En aquest Via Crucis, que és el camí de la creu de Jesús, l'amor de Déu envers també tots nosaltres, en la nostra creu de cada dia. Per això ara podem passar a besar-la, que significa besar la nostra creu, acceptar la nostra història, acceptar les limitacions, perquè en aquestes limitacions, en aquesta creu, contemplarem la glòria de Déu, veurem el seu amor, la seva força, que us celebrarem en plenitud demà al vespre, la vetlla pasqual, diumenge al dematí i durant 50 dies. Proclamem ara la nostra fe, tot basant la creu, la fe de l'Església, la fe de tots els cristians. Els vius, els morts.